Bé, doncs ens acompanyen els membres de la Junta de Promoció Comercial, també el representant delegat de la Cambra de Comerç d'aquí a Mollerussa, per fer el sorteig de l'Open Night, del segon Open Night, i també per fer una miqueta d'avaluació de com ha anat tot. A mi, si em permeteu, passaré la paraula a l'Àlex, el president de l'associació, perquè em faci la primera avaluació. Farem el sorteig i després tancaré jo també amb l'avaluació que em fem com a municipi, perquè també en tinguem constància, d'acord? Així no ens la parem amb l'Àlex. Molt bé. Endavant, Àlex. Bé, Mollerussa Comercial fa una valoració més que positiva de la segona edició de la Mollerussa Open Night, que val a dir que aquest serà el nom que portarà les properes edicions. O sigui, no hi haurà una tercera ni una quarta, sinó que hi haurà la Mollerussa Open Night. O sigui, creiem que és un tema que està més demostrat amb la consolidació d'aquesta iniciativa, i hem de dir que, repeteixo, estem molt satisfets tenint en compte les característiques d'aquesta edició. Teníem dubtes, no ens hem d'enganyar, de que no fossin les més adients per tenir l'èxit que ha tingut un altre cop l'Open Night. O sigui, el fet de no coincidir amb rebaixes, el fet de coincidir que fos la nit de divendres a dissabte, i el fet de que l'estiu potser es feia una mica esperar, doncs ha estat motiu de la meravellosa resposta de tota la gent que va voler gaudir de comerç, gaudir d'oci i gaudir de Mollerussa, omplint no solament l'eix comercial, important, sinó que van omplir indrets, tots els indrets de lo que és l'eix i rodalies. Llavors, valoració molt positiva amb la primera Running Open Night, amb ganes de tornar a repetir. Ahir parlàvem amb els col·laboradors i amb els organitzadors, juntament amb nosaltres. La desfilada de moda també, un èxit total, a la plaça Manuel Bertran plena de gom a gom, fins quasi bé al començament del carrer Beca, amb ganes de repetir. Les habaneres i ron cremat, valorarem, creiem que també és una cosa a tenir, vull dir, que sigui un fixe, i sobretot una valoració molt positiva de ventes amb increment de la majoria de comerços després d'haver fet un petit sondeig, o sigui, parlant entre nosaltres, doncs què, com ha anat? Ostres, a mi m'ha anat molt bé, m'ha anat millor que l'any passat, uns més quantitat de ventes, igual de facturació, uns altres potser menys ventes, o sigui, menys quantitats de ventes, però més gent, en fi, diferent. Potser he dit el mateix, però, o sigui, hi havia establiments que hi havia menys gent, però havia fet més calaix. Clar, és que aquesta mitja, jo diria que un 10% més. I tenint en compte el que diu l'Enric, de les característiques d'aquesta edició, doncs és que la valoració és millor que de l'any passat. Molt millor. Perquè clar, els que no són al centre han preparat amb molta més cura i amb molt més ressò que l'any passat, i aquests que l'any passat no van fer, si m'ho permets, gaire calaix, doncs clar, aquests n'han fet multiplicat per 5. I a la millor algun altre ha perdut un 5%, i la mitja, com dius tu, ha sobrepassat. L'estimació general és de més venda a tothom, molta més gent a les botigues, que això ja l'any passat ja va ser amb segons quin tipus d'establiment, ja n'hi havia molta de gent, però vull dir que enguany n'hi ha hagut molt més moviment de gent, i durant pràcticament totes les hores des que va començar l'Open Night.
Ja parlem des de la desfilada, després les habaneres i la gent fent corro pels carrers centrals esperant l'hora de l'obertura, i quan va sortir la traca allò va ser un disloque. Llavors fins pràcticament les 3 de la matinada. Nosaltres des de l'Ajuntament només podem fer que agrair i felicitar a l'administració comercial per una vegada més tornar a fer les coses bé, diferents i amb aquest punt de creativitat que no és fàcil amb els temps que corren. Com a alcalde, orgullosíssim de que la primera empresa de Mollerussa, que és el sector comerç i serveis, estigui tenint una projecció en els mitjans de comunicació i també en el carrer en positiu. És a dir, que Mollerussa està activada, està viva, i està viva perquè hi ha gent que té ganes de portar-hi aquesta vitalitat. I després que els comerciants també segueixin les bones idees que tingui la Junta i que el poble, que també hi participi de manera activa, diguem que tanqués el cercle. Si s'ajunten l'organització, els comerços i els clients, és quan tot això té sentit. Llavors, quan parlem de promoció econòmica, quan parlem de promoció de ciutats i quan parlem de la marca Mollerussa com un element, diguem-ne, de modern, emprenedor, que és el punt de referència de les Terres de Lleida, dius per què? Dius, doncs també, des de fa 2 anys, també per això, per l'Open Night. Igual que per Nadal va ser també per crear una moneda pròpia, igual que va ser per, és a dir, en els últims temps estem forjant una estratègia de dinamització comercial prou potent com perquè no només sigui de consum intern, sinó que sigui exportable com a altaveu del perfil del nostre ADN de Mollerussa. Per això és important que aprofitem també a vosaltres, els mitjans, que també ho hagueu comprat des del primer dia, que ho hagueu venut des del primer dia de manera positiva i que anem a buscar a veure com podem trobar aquest titular perquè realment puguem acabar d'explotar de cara al futur. La gent dels pobles va venir també. Hem aconseguit que només amb la gent de Mollerussa no fem perquè el comerç no funcioni. Sempre som dependents de la nostra modalitat, que vol dir els pobles de la comarca i també de fora de la comarca. Vam aconseguir, i ho veureu en les butlletes si poguéssim d'allò, que molta gent de fora de Mollerussa també va vindre a Mollerussa. Potser alguns van vindre a sopar, potser alguns van vindre a veure l'ambient, alguns van vindre a comprar, alguns van vindre a córrer, gent de Lleida, d'Alcarràs, d'Arbeca, de Borges i d'Igualada van vindre a córrer. Un cop vens a córrer a les 9 de la nit, tu condiciones, et dutxes i podes sopar a Mollerussa. I a més, com que és una cursa familiar, que no és professional, sinó que és familiar, perquè la pots tindre des dels mitjana edat fins als veteranos, et dona aquesta transversalitat. Tens un públic suficientment autònom com per poder després gaudir de la festa. Els havien posat 2 bolladors a cada bossa per tal que es quedessin després també a fer les compres. Per poder gastar. Per tant, dius, han aconseguit, però penso que ho hem de dir, hem aconseguit en general, perquè és gràcies a... Tot el conjunt. Tot, vull dir, aquí ningú ha remat en contra perquè això no sortís bé, tothom ha remat perquè això pogués sortir el millor possible, doncs tothom ha aconseguit que Open Night tingui vida pròpia i persona pròpia ja després de 2 edicions. I el futur? No ho sé, però estic convençut que l'any que ve anirà millor que aquest any i que l'altre anirà encara millor que l'any vinent. Per què? Perquè està llançat. O sigui, la gent ho espera, la gent ho demana. I quan una cosa està esperada i demanada, acostuma a ser un èxit. I si la nit ens acompanya el temps. Nosaltres des de l'Ajuntament només podem fer que agrair i felicitar a l'administració comercial per una vegada més tornar a fer les coses bé, diferents i amb aquest punt de creativitat que no és fàcil amb els temps que corren. Com a alcalde, orgullosíssim de que la primera empresa de Mollerussa, que és el sector comerç i serveis, estigui tenint una projecció en els mitjans de comunicació i també en el carrer en positiu. És a dir, que Mollerussa està activada, està viva, i està viva perquè hi ha gent que té ganes de portar-hi aquesta vitalitat. I després que els comerciants també segueixin les bones idees que tingui la Junta i que el poble, que també hi participi de manera activa, diguem que tanqués el cercle. Si s'ajunten l'organització, els comerços i els clients, és quan tot això té sentit. Llavors, quan parlem de promoció econòmica, quan parlem de promoció de ciutats i quan parlem de la marca Mollerussa com un element, diguem-ne, de modern, emprenedor, que és el punt de referència de les Terres de Lleida, dius per què? Dius, doncs també, des de fa 2 anys, també per això, per l'Open Night. Igual que per Nadal va ser també per crear una moneda pròpia, igual que va ser per, és a dir, en els últims temps estem forjant una estratègia de dinamització comercial prou potent com perquè no només sigui de consum intern, sinó que sigui exportable com a altaveu del perfil del nostre ADN de Mollerussa. Per això
és important que aprofitem també a vosaltres, els mitjans, que també ho hagueu comprat des del primer dia, que ho hagueu venut des del primer dia de manera positiva i que anem a buscar a veure com podem trobar aquest titular perquè realment puguem acabar d'explotar de cara al futur. La gent dels pobles va venir també. Hem aconseguit que només amb la gent de Mollerussa no fem perquè el comerç de Mollerussa funcioni. Sempre som dependents de la nostra modalitat, que vol dir els pobles de la comarca i també de fora de la comarca. Vam aconseguir, i ho veureu en les butlletes si poguéssim d'allò, que molta gent de fora de Mollerussa també va vindre a Mollerussa. Potser alguns van vindre a sopar, potser alguns van vindre a veure l'ambient, alguns van vindre a comprar, alguns van vindre a córrer, gent de Lleida, d'Alcarràs, d'Arbeca, de Borges i d'Igualada van vindre a córrer. Un cop vens a córrer a les 9 de la nit, tu condiciones, et dutxes i podes sopar a Mollerussa. I a més, com que és una cursa familiar, que no és professional, sinó que és familiar, perquè la pots tindre des dels mitjana edat fins als veteranos, et dona aquesta transversalitat. Tens un públic suficientment autònom com per poder després gaudir de la festa. Els havien posat 2 bolladors a cada bossa per tal que es quedessin després també a fer les compres. Per poder gastar. Per tant, dius, han aconseguit, però penso que ho hem de dir, hem aconseguit en general, perquè és gràcies a... Tot el conjunt. Tot, vull dir, aquí ningú ha remat en contra perquè això no sortís bé, tothom ha remat perquè això pogués sortir el millor possible, doncs tothom ha aconseguit que Open Night tingui vida pròpia i persona pròpia ja després de 2 edicions. I el futur? No ho sé, però estic convençut que l'any que ve anirà millor que aquest any i que l'altre anirà encara millor que l'any vinent. Per què? Perquè està llançat. O sigui, la gent ho espera, la gent ho demana. I quan una cosa està esperada i demanada, acostuma a ser un èxit.